Hola! És una mica cutre. Vale, no sé com dir hola. Com em poso? Així. Així? Que semblo? Em sento superidiota. Vale. Mireia, ets una youtuber. Un moment. Un moment. Un moment. Un moment. Un moment. Un moment. Vaig a fer una tassa de te que quedarà molt professional. Ara torno. He tornat. Som pobres a casa meva i no tenim culleres i he de com anar amb una forquilla. En fi. Collons, com que no. Hola! Hola! Us he reunit aquí avui per explicar-vos una mica tot el tema dels Erasmus, on vull anar jo, quin és el plaç, i també el faig una mica per ajudar-me a mi a triar quin lloc poso en primer lloc, segon lloc i tercer lloc. Vale. Jo, Mireia Puignou Rodríguez, estudio al CET. Ui, potser no hauria d'haver dit el meu nom complet. Estudio al CET, que és l'Escola de Turisme de la Universitat de Barcelona. Està al costat de Mundet. I allà hi tenim dues opcions. Les opcions de fer Erasmus o conveni bilateral. En el conveni bilateral és marxar un any fora i són països de fora d'Europa, tipus Mèxic, Estats Units, que només hi ha a Califòrnia, una universitat de San Diego, Austràlia, hi ha Sydney i l'altra Melbourne. En aquestes universitats t'hi vas un any, però clar, la cosa és que les despeses del vol són molt més cares i sovint estar-s'hi és molt més car. Llavors jo ho vaig descartar, perquè involucra molt més papers, els visats i tot és molt més car i anem a l'opció Erasmus. Això és el que el meu cap va fer. Primer volia anar a San Diego, però vaig veure que era més complicat, més diners, als Estats Units tot és caríssim, tot el tema de les residències, llavors vaig triar Erasmus. Erasmus. Mira, Clàudia. Per què veres? Tenim 10 països diferents als que podem anar. Cada país té un número diferent d'universitats, la majoria una per això. I aquests països són Àustria, Finlàndia, França, Holanda, Itàlia, Lituània, Noruega, Portugal, Romania i Suïssa. D'aquests països, dos els descarto perquè no estic gens... No, tres de fet els descarto perquè no estic gens interessada en el lloc com a país. Tot i que si fas un Erasmus el país és el menys important, perquè vas allà a conèixer gent que és de tot el món. Però tot i així, crec que jo no em veig a Romania, Lituània i Portugal. Aquests tres països no, o sigui, no, perquè Portugal m'agrada molt com a país, però per visitar, no per viure-hi, no m'hi veig vivint. Llavors, ara queden, en descarto 3 més pel preu, perquè el preu del país és molt car, les residències són molt cares i viure allà és molt car. Són Suïssa, Noruega i Finlàndia. Que Noruega i Finlàndia fa molt mal haver-vos de descartar perquè és on aniria. O sigui, si tots valguessin el mateix preu, triaria o Noruega o Finlàndia. Però valen potser el doble les residències del que valen altres llocs. I no està el horno para huertos. No està el huerto para hornos, com es diu? No sé com és igual. He de descartar 2 perquè fa el tema d'idiomes. Una és Itàlia, a Bolònia, perquè totes les assignatures són en italià, i l'altra és la de França, de Chambéry, que totes les assignatures són en francès. I jo no estic suficientment capacitada com per fer totes les assignatures en francès perquè les suspendria totes. Ara ens quedem amb 3 països, que són Àustria, França, una universitat, i Holanda, que té 3 universitats. Llavors, us explico cada una mica. Àustria és a Innsbruck, que és on vam estar amb l'Interrail, i és una universitat que, com totes les altres, és molt internacional, però està just al costat d'unes pistes d'esquí i la gent va molt allà per fer el snow i fer esquí, i jo... No, que diguem, aquest tema no. Però, o sigui, no descartaré la universitat per això. Evidentment és molt guai estar a la muntanya,
és molt guai, em vindria molt de gust, el preu de la residència està superbé i té residència, que és un punt fort. Llavors després hi ha la de La Rochelle, a França, que m'encanta la universitat en si perquè les assignatures són en anglès, però clar, estàs a França, llavors aprens francès, o sigui que això està molt bé. I també veig gent de tot el món, evidentment, però la cosa és que no tenen residència a la universitat. Mira millor, però no tenen residència i et donen l'opció de compartir pis o pots anar a viure en una família. Que m'agradaria això si fos un estiu o alguna cosa així, però si vas a estudiar i vas a conèixer gent, a viure en una família és la manera més difícil de conèixer gent. I per altra banda hi ha Holanda, que té 3 universitats, Diemen, Breda i La Haia. La Haia t'hi fan anar al segon semestre, i no m'agrada haver d'anar al segon semestre perquè m'agradaria anar al primer i veure si puc allargar-ho fins al segon, et donen l'opció de fer això. Llavors, La Haia descartat, queda Breda i Diemen. Breda és una ciutat molt universitària que tothom la coneix, es veu, jo no, però sí. Però la cosa és que no tenen residència, que dius, com? Però no tenen residència. I si no tenen residència ja la descarto. I queda només d'Holanda Diemen, que és la universitat perfecta, és molt internacional, fan festes per Erasmus, està molt dedicat a la gent internacional, tenen residència i les coses de residència estan molt bé, són com les d'Innsbruck, més o menys. Total, que ara estic en aquest punt, que tinc les 3 universitats, la d'Innsbruck, la de La Rochelle i la de Diemen, i les he de classificar. I les sol·licituds de l'Erasmus són del 27 de gener, o sigui, dilluns que ve, fins al 10 de febrer. I encara he de veure quina trio, per què, he de mirar bé els preus i això. He anat a buscar el te i no l'he tingut a les mans, que dius, molt intel·ligent. Us ha interessat, Ara m'agradaria que vosaltres, no sé qui anava d'Erasmus, no que vau ser la Clara, la Ona, l'Eudal i l'Ada, que vau dir que també volia una d'Erasmus i no sé què. Doncs ara feu vosaltres un vídeo, tan professional com el meu, no crec que podeu, però intenteu, i m'expliqueu vosaltres les vostres cosetes, i per què trieu una cosa i no una altra, vale? Vale. Adéu con el corazón. Moi aussi j'ai une fête chez moi, sur les gouttières ruisselantes. Primer, la